M'enxampeu comprar protecció per aquesta nit. Protecció labial, evidentment. Novetats de la 8ª temporada del Cor de la Ciutat. El Peris Arguesvidu tindrà encara més mala llet? S'aplicarà l'ordenança d'incivisme al barri de Sant Andreu? Vendrà la Clara fascicles de Dedales del Mundo? Sabrem si els caixers del Cor de la Ciutat treuen realment pasta o no? Mira, encara treurem alguna cosa. Un dia qualsevol al rodatge del Cor de la Ciutat. Hola, tothom allò! Anem a gravar, sisplau! Quin tipus de relació establireu? Bueno, no es pot dir, però a la llarga em sembla que són parella estable. Hi ha un gent aquí, Sepúlveda, el gent Sepúlveda que es va criant. Home, de fet és una proposta nostra, naturalment, però crec que està quallant, perquè és que hi acosta trobar temàtica. M'agrada molt aquest tipus d'humor, no? Aquesta cosa irracional del Beni. Li passen moltes coses, cada vegada més loco. Com el cul, descuides l'ànima i hem vist el cul, també. Sí. Va ser tu, Santi? No, és el moment. Tu ja no el té. Que si va ser do... A veure, el cul... Giris. És el mateix. Escolti'm, l'actor català pot guardar més anys fent el mateix personatge. Sí. És un horror, és una murga... És una putada. No, és collonut. La veritat és que és collonut. Montse, vine. Estan parlant de tu. Estan dient una ironia als guionistes que tu i l'Àlex us emboliquéssiu en aquesta temporada del Cor de la Ciutat. No, he dit que encara ni ens tutegem. No els he dit tot. I tu? No, que no. A veure, jo no acabo ni començo, no he dit res. Tutejar o tuquejar? Home, l'Àlex sempre és tuquejar, però en la sèrie fem portar així, les porta enganxades sempre amb cola. Una volteta, per no passarí. Perdoneu, que ens enganxeu ballant, però és que tu tenim un ball pendent. Sí, però hem de fer-ho a un lloc ja, que es dediqui a això, amb bona música. Porta'm a l'Imperator un lloc d'aquest. Sex bomb, jo el mai sex bomb. Què et sembla? És que tu entres en criu, ja m'agrada. M'agrades molt. Moltes gràcies. Bueno, si tant que et donaré un petó, tanqueu, sisplau. Fan els actors sempre. Bueno, va. Ai, ja està bé? Adéu. Només et recordo que la Marta és experta en fer claus aquàtics. És a dir, que feia l'amor amb exnòvios dins una piscina. Ah, sí? Sí, això va sortir en unes temporades del Cor. També a la farmàcia la rebotiga té un llibret ja, per començar. Sí, la rebotiga té el seu punt. Morbet, Escolta'm, doncs, tots pendents de sexe a la farmàcia amb Fermí Casado i Maria García. Segur, sexe segur. Sempre. Sexe segur vols dir que tens sexe segur? Segur que tens sexe, no? No, amb precaucions nadalties i aquest tipus de coses. El farmacèutic sempre així. Home, tu... Herman, com que és un dels personatges més estimats de les dues últimes temporades, ve aquí a la nova temporada i fa un nou amic, que és el Ferran Carvajal. Sí, i estic encantat perquè havia sigut un seguidor afèrrim d'ell. Acabem de gravar la primera seqüència junts. Fa mal? No fa mal, és vibrant, és excitant, té molts al·licients, i molts no es poden explicar, evidentment. Fa temps ja, és la primera vez en un escenari. La primera vegada va ser als 7 anys, recitant una poesia que era molt vaga, que va ensenyar el pare. Cultivo una rosa blanca en junio como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca, y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo, cardo y oruga cultivo una rosa blanca. Home, per favor.